tinc pas por del llop, por del llop, por del llop. Jo no tinc pas por del llop, no tinc por del llop. El llop es treia poc als queixals perquè s'ha pensat què s'ha pensat? I va dir: bufaré, bufaré i la casa ensorraré. Ara no es va bufar el llop. I com que era una caseta de palla, de seguida, amb dues bufades, la caseta va sortir volant pels aires i el porquet va dir: que ve el llop, deixa'm entrar! I es va amagar a dins la caseta del germà mitjà. I sabeu què li van cantar els dos porquets des de la finestra de la caseta de fusta? Li van cantar: jo no tinc pas por del llop, por del llop, por del llop. Més o menys així amb una cara de xulos, com fa cara de xulos. Jo no tinc pas por del llop, por del llop, por del llop. Jo no tinc pas por del llop, no tinc por del llop. Toca galtetes, maneres, toca galtetes. Toca-les, tens boniquetes. Toca-les, tens boniquetes. La, vai, la cueta de la gallina. La cueta de la gallina. La, vai, la cueta del nostre gall. La cueta del nostre gall. L'obrim? Sí! Com era la música d'obrir coses, us recordeu? Xan, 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 xan! Xas! Obrim les mans! Em sembla que aquestes mans són una mica sorolloses. Fan soroll! A veure, Hi havia una vegada, a prop de les costes del Mar del Nord, un petit poble escocès. A les afores d'aquest poble hi vivia la família McReynolds. Aquesta família s'havia construït una caseta a la vora del mar. I cada nit, sabeu què somiaven? Que la casa es desenganxava del terra i flotava dins les onades del mar. De botons, està ple de botons. No sé com és que tot arreu de la casa hi ha botons. Àvia! Hola, fill. No, àvia, no sóc el teu fill, sóc en Sean. És hora de prendre la medicina. La medicina? Sí. No, gràcies, no me la vull prendre. Espera. Àvia, és que et trobaràs millor. Ja em trobo bé, Sean, però estic cansada. Estàs cansada? Sí, aviat arribarà la meva hora, Sean. Ai, cada dia t'ho dic i tu insistint. Pren-te la medicina. Home, àvia, és que no m'agrada que parlis així. Com? Que diguis que ha d'arribar a la teva hora. Què vol dir això?